aprendre a com remar sobre l'ergòmetre, conèixer algunes tècniques de judó, jugar un partit de mini-handbol o regatejar i marcar gols amb el futbol sala. També hi havia pistes de bàsquet per encistellar i poder convertir-se per uns minuts en jugadors. La Diada Poliesportiva del Baix Ebre ha plegat 800 alumnes de 18 centres de la comarca a Tortosa per gaudir d'una jornada en la qual els escolars han pogut fer un tast d'una dotzena d'esports. La col·laboració de les entitats ha estat clau i els alumnes d'EUCES i AFE han estat els encarregats de dirigir els joves. I la nostra idea és que facin un tast dels diferents esports, diferents activitats que puguem fer i que ho passin bé. No només que coneguin els diferents esports i les possibilitats que tenen fora del centre educatiu d'efectivitat física, sinó de passar una jornada d'activitat física, d'hàbits saludables, de que tinguin moviment tot el matí i facin molta activitat. Un dels esports que ha cridat més l'atenció dels joves és el de les birles. Els representants del Club de Bitlles Catalònia de Jesús han volgut remarcar que tothom pot practicar aquest esport i que l'important és fer activitat física. Igual que nosaltres tirem per a fer esport a la gent que ja som grans, incentivem a la gent jove perquè pugui continuar fent el mateix que estem fent nosaltres, però que comencin ja de jovens, no com a nosaltres com a grans, que fet i fet doncs, anem tirant, però fem esport, que és el principal. La sexta edició de la Diada Poliesportiva del Baix Ebre s'inclou en la commemoració del Dia Mundial de l'Activitat Física.